En aquest ben dit, parlarem de dos verbs amb una forma similar, cosa que pot fer que els confonguem. Desvelar i desvelar. Desvelar, tal com indica la seva composició, desvelar, vol dir llevar el vel, és a dir, destapar, descobrir, revelar. La periodista s'ha negat a desvelar les fonts d'informació de la notícia. La periodista s'ha negat a revelar les fonts d'informació de la notícia. Per la seva banda, desvelar vol dir llevar la son, despertar. El cafè i la pel·lícula em van desvelar i no podia adormir-me. Desvelar prové de velar, que és estar despert, especialment quan és hora de dormir. A més, en sentit figurat, desvelar també significa estimular o despertar, generalment referit a l'interès o a una passió. Els professors els han desvelat la curiositat per l'experimentació. Aquelles rondalles infantils li desvelaren la vocació de narradora. Observem, a més, que velar i desvelar poden escriure's i pronunciar-se també amb T i dues L's. Vellar i desvellar. Ben dit, desvelar significa revelar i desvellar és despertar, tant en sentit real com figurat.